Enhorabona per haver obtingut una plaça d'intercanvi. A continuació explicarem com realitzar els tràmits acadèmics de la vostra estada. Per a marxar d'intercanvi és imprescindible que omplim l'acord d'estudis perquè la nostra universitat pugui reconèixer correctament les assignatures que cursarem a la universitat de destinació. Per a omplir l'acord d'estudis s'han de realitzar un seguit de passos que explicarem a continuació. Primer de tot, hem de consultar l'oferta d'assignatures de la universitat de destinació i inscriure'ns segons el seu calendari. Aquest tràmit varia segons cada universitat i l'ha de realitzar cadascú directament amb la seva universitat de destinació. Una vegada que hem decidit quines assignatures cursarem a la universitat de destinació, accedirem a l'apartat d'intercanvis de la intranet d'alumnes i comprovarem si aquestes ja han estat reconegudes prèviament en el llistat d'assignatures reconegudes, l'enllaç del qual es troba junt en els comentaris d'aquest vídeo. En cas que no constin al llistat, haurem de sol·licitar el seu reconeixement a través dels formularis disponibles a la intranet, l'enllaç del qual també es troba en els comentaris d'aquest vídeo. La resolució es publicarà al llistat d'assignatures reconegudes en un termini aproximat de 10 dies. A continuació, hem d'omplir l'acord d'estudis. Per començar, hem d'entrar a la secretaria virtual, introduir el nostre DNI amb la lletra majúscula i sense guions ni espais i la nostra contrasenya. Si no l'hem modificat, és la data de naixement en format dia, mes i anys. A continuació, seleccionem el nostre expedient. A la pantalla de sol·licitud de sortida anem al final i premem el botó Modificar a l'acord d'estudis. Accedim a la pantalla Assignatures a cursar, on hem d'introduir al sistema les assignatures que volem cursar una per una. El seu codi, descripció, que és el nom de l'assignatura, període d'estada, crèdits locals i la conversió a crèdits ECTS. És imprescindible que recordem gravar la informació per a cada assignatura i repetir el procés fins que totes les assignatures estiguin introduïdes. Recordeu que podem consultar l'equivalència a crèdits ECTS per a universitats no europees a la intranet d'intercanvis. A continuació, premem Relació d'assignatures. A l'esquerra de la pantalla sortiran totes les assignatures que cursarem a la universitat de destinació i a la dreta totes les assignatures del nostre pla d'estudis. Seleccionem la primera assignatura de la universitat de destí i la relacionem amb l'assignatura de la UPF, d'una en una, prement a gravar, cada vegada. Ens podem trobar amb tres casos. Que l'assignatura de la universitat de destinació estigui reconeguda per crèdits optatius. En aquest cas, haurem de seleccionar crèdits optatius i indicar a les columnes Crèdits i Crèdits STS el valor en STS de l'assignatura a la UPF i premem Gravar. Cas 2. Que l'assignatura de la universitat de destinació estigui reconeguda per una assignatura del nostre pla d'estudis. En aquest cas, haurem de cercar l'assignatura, ho podem fer amb Ctrl+F, i seleccionar-la. A continuació, prema Gravar. Cas 3. Que l'assignatura de la universitat de destinació estigui reconeguda per una assignatura del nostre pla d'estudis i que el nombre de crèdits de l'assignatura de destinació sigui més alt que el de la UPF. Si ens interessa incorporar els crèdits restants, haurem de cercar l'assignatura, ho podem fer amb Ctrl+F i seleccionar-la. Seguidament, seleccionem Crèdits optatius i indiquem a les columnes Crèdits i Crèdits STS el valor en STS dels crèdits restants i premem Gravar. Un cop gravem, totes les assignatures es van col·locant al final de la pantalla. Finalment, passarem a la pantalla Impressió, Estat i altres dades de l'acord. Si la nostra estada és Erasmus+, haurem d'emplenar al requadre Altres dades. Si la nostra estada és un conveni bilateral, no caldrà fer res més. Ja podem sortir de l'aplicatiu a través del botó Desconnexió. En aquests moments, el nostre acord estarà en espera de ser aprovat pel coordinador d'intercanvis. Quan l'aprovi, rebrem un correu electrònic avisant-nos que ja podem imprimir-lo, a la pestanya Imprimir acord UPF. És important que revisem les anotacions que el coordinador hagi fet al quadre d'observacions. Recordem que el coordinador d'intercanvis es limita a aprovar les assignatures de la universitat de destinació. Això significa que la correcta relació de les assignatures i els crèdits màxims a incorporar són responsabilitat de l'estudiant. Un cop imprès, l'acord ha de ser signat pel coordinador d'intercanvis i per nosaltres. A continuació, l'haurem d'entregar a secretaria, en persona, per CAU o per correu electrònic. Una vegada hem arribat a la universitat de destinació, disposem de 4 setmanes per fer canvis a l'acord, afegir o modificar assignatures i sol·licitar nous reconeixements. En aquest cas, haurem d'accedir de nou a l'aplicatiu, fer els canvis pertinents, indicant el motiu d'alta o baixa de les assignatures i informar la secretaria per a tal que ho revisi.
Si tot és correcte, el coordinador d'intercanvis validarà els canvis i rebrem un correu electrònic conforme ja podem imprimir l'acord de la universitat de destinació des de la pestanya Impressió, Estat i altres dades de l'acord, tot prement la icona Imprimir acord Unidestinació. Si no desitgem fer cap canvi, haurem d'imprimir l'acord tal com està. Una vegada imprès, aquest acord ha de ser signat per nosaltres i signat i segellat per la universitat de destinació. Després, s'ha d'enviar a la secretaria, per CAU o per correu electrònic. La secretaria ampliarà la matrícula de l'estudiant amb les assignatures que constin a la confirmació acadèmica. Un cop finalitzem l'estada, haurem d'esperar que la UPF incorpori les qualificacions al nostre expedient. En general, les universitats de destinació envien les qualificacions directament a la UPF. Tot i així, si les rebem abans, les podem entregar a la secretaria. La secretaria incorpora les qualificacions i informa l'estudiant per correu electrònic. En cas que tingueu qualsevol consulta, podeu fer un CAU o enviar un correu electrònic a intercan.ecoade@upf.edu. Esperem que tingueu una gran estada!